Hola, doncs jo em dic Núria Araúna i soc professora de Comunicació Audiovisual a la Universitat Rovira i Virgili. Us parlaré de Germaine Dulac de manera específica perquè prefereixo tractar-la de manera específica perquè ja veureu que també és una autora que va transitant amb diferents tipus de pel·lícules, diferents tipus de producció. La meva feina consisteix bàsicament en tres coses, és com una feina però en són tres alhora. Una és la docència, i aleshores el que fem és aquesta feina de compartir més que transmetre, perquè sempre hi ha un compartir coneixement amb l'alumnat d'allò que té a veure amb l'audiovisual. Per tant, és una feina d'això que diem, d'aplicar pensament crític, de seleccionar, de filtrar, de guiar, d'acompanyar també, i això es pot aplicar a diferents esferes. Per exemple, en el nostre cas, intentem molt treballar la perspectiva de gènere. La majoria de manuals que trobem, per exemple, d'història de l'audiovisual, que és una de les assignatures que imparteixo, encara costa molt trobar el paper de persones que no siguin, diguem, homes blancs, i de classe, diguem, social privilegiada en els manuals d'història del cinema, fins i tot aquells que són escrits per dones. I per tant la nostra feina és intentar explicar el cànon, perquè l'hem d'explicar, però transformar també i trencar aquest cànon i introduir-hi moltes altres perspectives. Go ahead and stare. I'm not ashamed. Go on, laugh, get your money's worth. Nobody's going to hurt you. I know you want me to tear my clothes off so as you can look your 50 cents worth. 50 cents for the privilege of staring at a girl the way your wives won't let you. Una altra part és la investigació, és a dir, també ens toca aquí a la universitat fer recerca sobre les nostres respectives especialitzacions. En el meu cas tenen a veure amb el documental, tenen a veure amb les representacions de gènere i els feminismes populars a través dels mitjans audiovisuals, i tenen també a veure amb la circulació dels audiovisuals per les xarxes. I després, dins d'aquesta recerca, hi ha una part que és molt interessant, que clar, nosaltres cadascú és una sola persona amb molta feina, amb molt poc temps, però som moltes persones, som molta gent. Llavors hi ha espais de trobada, des dels congressos acadèmics, però fins a també trobades d'arxivistes, fins a col·lectius feministes que també s'organitzen per a difondre determinats tipus de materials, i a partir d'allà col·laborar i veure què estan fent les altres i explicar-ho. També és molt important veure què estan fent altres investigadors i investigadors i actualitzar-ho i portar-ho a la lliçó que estàs donant avui. No només explicar un coneixement que ja està establert, sinó, per exemple, veure quines tesis s'estan fent.